En Cotonet passejava pel prat tranquil·lament, però estava una miqueta avorrit. Tenia ganes de buscar un amic, algú amb qui jugar. Aleshores va tenir una idea. Va mirar un costat, va mirar l'altre i es va començar a enfilar a dalt d'un arbre. Un cop a dalt, va buscar si veia algun amic. I sí, per allà prop hi voltava en Plim-Plim. Plim-Plim, sóc aquí. Vine, anem a jugar una estona. Va, puja. Plim-Plim, què et sembla si ens ho anem a passar bé una estona? Acompanya'm, tinc una idea. I si anem a fer una mica de música? Va, no tinguis por. Entrem. Segur que aquí trobarem algun instrument. Uau! Una bateria! Que xula! Va, Plim-Plim! Més fort! Més fort! Salta! Salta fort! Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. I ara rasquem la guitarra per poder cantar una cançó. Plim, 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 plim.